Quan estic fent una cosa tinc ganes de fer l'altra. Una ciutat on viure. Barcelona. Quin és el teu actor o actriu preferit? Barbra Streisand. Un musical? Rent. Una cançó? My Men. Amb quin dels 4 personatges que has interpretat avui et quedaries? Depèn de per què, però el més proper és l'Àlex. I si aquesta obra fos un dels productes de la gloriada que tenia la Bàrbara, quin seria? Una capsa de música. Un consell per a futurs actors o actrius. Que es formin, que estudiïn molt, que es formin. I Bàrbara Streisand és? Una deessa. I què esperes d'aquesta temporada 2024-2025? Que la gaudim molt i que sigui tan exitosa com la temporada passada.